Teresa de Cardona va ser l'abadessa que va portar ordre i confort a les monges del monestir de Pedralbes. Aquesta història va passar aquí. Som al monestir de Pedralbes, és un monestir fundat el 1327 per Elisenda de Montcada i és conegut sobretot per aquesta època medieval. Però als segles successius també van haver-hi personatges importants, com Teresa de Cardona, que van deixar la seva petja al monestir. Teresa de Cardona era filla dels ducs de Cardona, una família noble catalana molt poderosa, i també va ser tieta de Ferran el Catòlic. Aquest rang li va permetre poder optar a casar-se amb Llorenç II de Mèdici. Ella va renunciar a aquest casament i va optar per entrar com a monja primer en un altre monestir i després aquest al monestir de Pedralbes. El monestir de Pedralbes és un monestir de clarisses. Les monges es dedicaven principalment a la pregària. També portaven a terme petites tasques de costura o d'altres activitats com la confecció de retaules o fins i tot doncs, l'escriptura de textos per no mantenir-se ocioses, perquè això les hauria apartat de la pregària. Podem dir que la mena de monges que hi havia al monestir de Pedralbes quan va arribar Teresa de Cardona pertanyien a les classes altes de la societat catalana i vivien amb el seu servei. Estan documentades esclaves que les ajudaven en les seves tasques quotidianes. El segle XVI és el moment de la reforma protestant i també de la resposta catòlica des del sud. Això ho encarna Teresa de Cardona perquè ella va ser realment qui va reformar el monestir. D'una banda, fer que les monges tornessin a resar les oracions que estaven fixades i que es dediquessin a la vida de pregària. I també que estessin dins el monestir i que no fessin sortides per qualsevol excusa. D'altra banda, va adequar alguns espais perquè fossin més confortables. Una altra de les seves accions va ser portar aigua corrent al monestir, que les va permetre una millor qualitat de vida per les monges. Una altra de les reformes que va portar a terme va ser ampliar el claustre afegint una tercera galeria. Això permetia que l'efecte de la pluja en el segon pis fos menor i, per tant, que hi haguessin menys problemes de goteres i millor confort. Aquesta intervenció ens ha permès tenir un dels claustres més grans que es conserven al món. Una altra de les intervencions de Teresa de Cardona en pro de la higiene va ser emblanquinar amb calç tot el claustre. La imatge que en tenim ara, veient la pedra nua, no és la que es podria tenir al segle XVI, en què seria realment tot un claustre blanc. El monestir de Pedralbes és un monestir que des del principi ha estat privilegiat, des del punt de vista econòmic, perquè ha rebut moltes rendes, i també des del punt de vista de les monges que hi vivien. Això li va permetre estar en contacte amb altres monestirs molt importants de Catalunya. Teresa de Cardona va reforçar els vincles amb el monestir de Montserrat i gràcies a aquests vincles varen poder venir aquí al monestir llibres escrits i il·luminats en el monestir de Montserrat i servien perquè totes les monges resessin alhora i el mateix en el cor de l'església. La vida monàstica porta a que totes les monges visquin juntes, dormin totes juntes, resin totes juntes i mengin totes juntes. En aquest monestir hi ha cel·les d'ús individual o de poques monges. És una excepció en tots els monestirs de clarisses que existeixen. Teresa de Cardona va tenir la seva pròpia cel·la, en l'actualitat s'utilitza com a biblioteca d'Alfons Florença, i la va decorar amb el seu escut i amb una volta. Això dona senyal de la importància que tenia aquesta abadessa dins al monestir i també en el conjunt dels monestirs catalans. Aquest és el retaule que Teresa de Cardona tenia en la seva cel·la individual, que s'anomena factici. Aquest tipus de retaules són propis del monestir de Pedralbes i estan construïts a partir de peces d'altres retaules que s'uneixen per respondre a la devoció de la monja o que el demana fer o que se'l fa ella mateixa. El que podem veure són els sants a qui Teresa de Cardona tenia més devoció i que això ens dona senyal d'aquesta voluntat que tenia Teresa de Cardona de retornar al monestir que ella havia conegut al rigor i a les indicacions que Elisenda de Montcada, la fundadora, havia deixat per escrit.